y desde luego estos países podrán que en un futuro, Sant Jordi, pues pueda tener un realce más importante llegar del que te haga. Esta semana que ve, el día pues 22, pienso también que se apruebe un altre pai, que és el pai Sant Jordi Golf, també de golf, i han tingut la mala fortuna d'esta crisi tan aguda que ara està en tota Espanya i farà que això, pues, de moment, estiguin estos praix aprovats, però que potser pues, tardaran potser un any a posar-se també en marxa i degut a, dic jo, a esta crisi econòmica i de paro que hi ha. Però crec que esta gent, pues, estos promotors que tenen aprovats aquests espais, pues, quan se torna a realçar l'economia, seran els que estaran preparats en primera fila de sortida per poder iniciar una altra vegada el realce de l'economia, el realce de que no hi ha tant de paro, i això farà que el poble torni a realçar-se. Però des de nosaltres, patirem a nivell d'Ajuntament, hi haurà altres pobles que patiran 100 vegades més. Nosaltres anem 14 anys per davant de tots, i aquesta crisi suposo que la guanyarem bé. Hi haurà una oferta molt gran, pot ser que algú pugui pensar, en quant a caps de golf i tal, que n'hi haja massa, si s'arriba a Bueno, fer tot això. jo crec que l'oferta és de vivienda, més que mai. De camps de golf no és oferta gran. I jo crec que el jugador de golf, tinc que dir-ho clarament, i a més això és el que a mi m'ha dit, tots els jugadors de golf que van jugar una mica, que el que volen és jugar en diversos camps de golf. No, a més, no es va jugar avui, vindrà Joan Jordi a jugar, no, ells voldrien que al redor del camp de golf de l'Amèrica, en el redor de Sant Rafel, de Traiguera, pues, Sant Jordi, d'altres més, pues, hi haguessin diversos de camp de golf per jugar cada dia en un camp de golf. Ara, que l'oferta de vivienda, pues, la millor possible, més elevada, i això tardarà més temps a omplir-se, això estic d'acord. Però, en fi, no podem fer res. La gent d'estos promotors de camp de golf per poder fer aquests camps de golf i fer aquestes grans inversions, hem de també fer vivienda per poder vendre i poder costejar els costos d'aquests camps de golf.